unes sentències que valorem com una batacada política molt important per l'actual govern i per Demòcrates per Andorra. Estem repassant una mica sentències d'aquesta envergadura a nivell polític i no hem sabut trobar doncs, lleis d'aquesta importància que, aprovades pel Consell General que hagin estat finalment revocades per algun tribunal, i en aquest cas pel Tribunal Constitucional. I a més ens sembla que aquesta sentència, abans que els companys expliquin una mica els posicionaments previs, doncs arriba després d'una manca de diàleg per part de Demòcrates per Andorra. Hi havia, com bé recordeu, informes que ja assenyalaven aquesta possible inconstitucionalitat d'alguns aspectes, que vam ser molts els consellers que vam demanar que el diàleg que s'havia iniciat doncs, no s'aturés en aquell moment i que s'allargués i que no hi hagués una precipitació a aprovar unes lleis que podien comportar allà on som ara, és a dir, que finalment el Tribunal Constitucional donés per invàlides algunes d'aquestes disposicions i que Demòcrates per Andorra doncs, va fer cas omís a aquelles alertes, a aquells informes i a aquelles demandes, com hem vist també en molts altres àmbits, i finalment doncs, ens trobem en aquest punt, un punt que serà complicat perquè haurem de veure quin impacte té ara a partir d'ara la resolució per part del Tribunal Constitucional.